Fins al proper dia 16 de novembre romandrà oberta la fase de votació del quart programa municipal de pressupostos participatius de l'Ajuntament de Pedreguer. D'aquesta manera s'inicia la recta final d'aquesta edició del programa, que va iniciar-se el passat 4 de setembre. Des d'aleshores, la ciutadania ha pogut realitzar les seues propostes, que han estat preseleccionades i valorades pels serveis tècnics de l'Ajuntament i l'Assemblea Ciutadana del passat 26 d'octubre. Ara es presenten a votació pública la ciutadania fa les propostes lliurement, qualsevol proposta que, que vol. Després, les propostes es filtren segons els criteris de que siguin eh, competència municipal, que siguin viables tècnicament, que no superen el pressupost destinat a pressupostos participatius, que siguin inversions, del capítol d'inversions, i que no estiguen executant-se o en, en procés d'execució. Aleshores, passat aquest filtre, l'Assemblea Ciutadana és la que decideix les propostes eh, que van a votació i després d'aquestes propostes que van a votació hi ha eh, les que més votades són les que l'Ajuntament ha d'executar. Propostes n'hi ha de, de tota mena, per exemple, una de les propostes és ampliar la, la Casa de la Cultura, que està necessitada d'espai, per tant, es va proposar d'ampliar-la. Una altra proposta és actuar sobre el parc del patronat, que és un parc del municipi que té alguns desperfectes per intentar arreglar-los. Una altra proposta és habilitar una zona per a, de parc i de concerts entre el rocòdrom i l'esquatepark del, del poble. I, i en fi, també hi ha una altra que és, per exemple, adquirir una furgoneta per a desplaçar a persones dependents que necessiten anar al metge o a, a, a qualsevol d'aquestes qüestions. Per tant, són propostes molt diverses, sempre inversions, però que van des d'obres fins a adquisició de material, etc. Durant les properes dues setmanes, totes les persones majors de 16 anys i empadronades al municipi podran votar les inversions que consideren prioritàries perquè l'Ajuntament les incloga en el pressupost de l'exercici 2016. Amb la finalitat de facilitar la votació, s'ha habilitat la web pedreguerparticipa.com, on els ciutadans poden consultar una breu descripció de cadascuna de les 22 propostes preseleccionades i votar-les d'acord amb les seues preferències. La votació podrà realitzar-se també en l'horari habitual a l'Ajuntament i a la Casa de la Cultura i a les taules que s’instal·laran al mercat els dissabtes 7 i 14 de novembre. El programa es divideix en, en diverses fases, aleshores en cada fase la ciutadania té habilitades unes, unes, fases de, unes canals de participació. En les primeres fases es tracta de proposar, cosa que es pot fer a través de la web pedreguerparticipa.com, de les taules que s'habiliten al mercat o dels edificis municipals. I ara, en les fases que estem ara encarant, es, es tracta de votar, cosa que es pot fer també a, a través dels mateixos mitjans, a través de la web pedreguerparticipa.com, de les eh, taules posades al mercat i dels edificis municipals, concretament la Casa de la Cultura i l'Ajuntament. En les primeres edicions del programa s'apostava sobretot per reunions presencials i per vies més tradicionals de, de votació a través de urnes i tot això, però per a millorar la participació es va ampliar a, a vies també de, a través d'internet, ara pots entrar tu en la web i fer les teves propostes des de qualsevol telèfon mòbil o des de qualsevol ordenador o tauleta, però sense, sense oblidar la part està més física, més tradicional del vot físic en la urna, en el mercat, en el carrer, per a que també pugui participar la gent que no domina tant internet i no controla tant aquests mitjans. En l'edició passada es destinaren 350.000 euros, una quantitat semblant a la que es dedicarà l'any que ve.